Bulleria Charo, 20 anys al servei de Sant Andreu. Especialitat en adobats, pollastres i conills farcits. Elaboració pròpia de menjar per preparar. Bulleria Charo, ens trobaràs al Mercat Municipal de Sant Andreu de la Barca, parades 38 i 39. Sabéis que este acto es un homenaje para todos vosotros, para toda la gente mayor de Sant Andreu de la Barca. Recta final ja en els preparatius que l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca porta duent a terme perquè aquest proper diumenge 2 de juny es pugui celebrar el tradicional dinar de la gent gran. Al voltant d'uns 1.600 comensals gaudiran el diumenge del dinar que l'Ajuntament ofereix als més grans de la nostra ciutat anualment. El dinar, com ja es va fer l'any passat, serà a les instal·lacions esportives de l'ONCE. Dins d'aquest dia d'homenatge als més grans, es farà entrega dels premis a diferents activitats que es realitzen al casal de la gent gran. Una vegada finalitzada l'actuació dels gegants de Sant Andreu, l'Andreu i la Quimeta, es donarà inici a l'actuació de l'orquestra Impacto, perquè el ball tanqui el dinar de la gent gran 2013.